per una feliç coincidència comptar tant en l'exposició de l'any 84 com en aquesta, 32 anys després, amb la sabidoria i el bon criteri d'un mestre i d'un activista de l'art com ho és Artur Heras, comissari de l'exposició actual i possibilitador d'aquella exposició reveladora de l'any 84, en la primitiva sala de Parpalló. Avui, les revoltes del temps fan possible aquesta nova i feliç coincidència. És hora de fer una mirada introspectiva cap a la figura emergent de Mesa. I dic emergent perquè, malgrat la seva desaparició, Mesa és encara un artista a descobrir, una figura singular per a situar en el nostre imaginari col·lectiu. Home provocador, colpidor, fascinant i revelador d'una veritat insuficientment descrita. Les dèries i misteris dels subconscients de Mesa encara ens fan dubtar. D'on ve i cap a on va l'art? Eixa és la màgia de Mesa. Darrere del somriure, darrere de la gràcia finíssima, sempre ens deixa una escletxa oberta en el nostre pensament. I si el que pensem que veiem no és ni de bon tros el que anem creient veure? Eixe dubte sempre estarà present darrere de les navegacions plàstiques d'aquest homenot de terra endins. Quina línia tan estreta entre la grolleria i la crítica sofisticada a les produccions de Mesa. Humor valencià en estat pur. Mesa, amb una gran obra extensa i perllongada en el seu temps, farà la seva evolució natural. La seva obra lluita per fugir de la tristor immediata de la postguerra. Una postguerra que assenta un relat sociològic tristíssim per les veus inquietes com la seva. Mesa pren contacte amb la realitat i la munta i la desmunta repetidament, com si fos una joguina en mans d'un nen petit. Eixa és la seva fugida endavant, la insospitada i meravellosa fugida endavant de Mesa. L'art de Mesa és incombustible, una raresa en el panorama de les arts valencianes, que bé mereix una senzilla retrospectiva com aquesta. Un art dionisíac que respira vitalitat, optimisme, curiositat permanent i que reuneix les condicions indispensables per a esdevindre un dels creadors claus en el segle XX. Amics i amigues, us convide a gaudir de la personalitat inquieta d'un geni propi, d'un artista que beu de les fonts del surrealisme, de l'informalisme, dels dadaistes, amb total mestratge. Mesa és, i volem que siga més encara, una icona de la nostra identitat col·lectiva. Gràcies. Està clar que juga a casa, per dir-ho així. En efecte, l'exposició de Mesa va ser una de les primeres mostres, com ha dit el diputat, que van fer en els primers anys de la Sala Parpalló. També va ser dels primers catàlegs que vam editar, després d'una manera regular, un catàleg que als ulls de la mirada d'avui és un catàleg molt modest perquè tenia molt poques pàgines, però en fi, ja era un catàleg perquè els inicis ni tan sols això, recordar un cartell, una invitació. Amb aquest catàleg ja n'hi havia col·laboracions, ja n'hi havia el treball al voltant de la feina de Mesa, i ja hi havia aquell concepte de Pablo Ramírez, era el que escrivia. Hi havia una antologia també de textos de crítics que havien fet sobre ell, des de Sirici o de Fuster. Com dia Pablo és el que parlava de la retrovanguardia, de retrovanguardista. El terme s'ha utilitzat i recuperat diverses vegades perquè en efecte la figura de Mesa és molt singular i tal volta poden haver punts de vista sobre el seu treball, segurament fins i tot enfrontats o diferents. El que té, al meu entendre, la figura de Mesa és una especial significació en tant en quant mescla, combina, millor dit, un grau de... no és la paraula, però en fi, per entendre's i no fer-ho llarg, un grau d'innocència, de virginitat, i un grau d'osadia i d'entusiasme cap als moviments d'avantguarda del segle XX.
En aquest sentit, estava el concepte que no era un avantguardista, en el sentit que cronològicament venia darrere, anys darrere, ja s'havia fet moltes de les coses que ell... I ella analitza en el seu treball, en els seus escrits, la presència o la significació de moviments com l'informalisme o l'art pobre. I passa una cosa que ahir, que vaig estar present també en l'entrega del Premi d'Alfaro, un altre artista evidentment important de la nostra cultura, es recordava, es comentava la importància de l'any 58 que havia tingut per a Alfaro, en aquest cas, una visita a Brussel·les, a veure l'exposició internacional. I dins d'aquest viatge, una exposició sobre l'art contemporani europeu. Va tornar entusiasmat i des d'aquella exposició, diguem, va motivat a entrar a treballar en l'escultura. Això li passava a Mesa, també, quan, més anys després, va a París. Un dels seus fills, Santi, que està així, treballa com a coreògraf i ballarí, i ell va estar un temps, unes setmanes, uns mesos, a París. I va tornar entusiasmat amb dues coses. El descobriment, la visita, diguem, al museu del Pompidou, del Georges Pompidou, el Beaubourg, que ens diu popularment, i una cosa que ell havia descobert allà en algunes de les seues exposicions, que era allò que es diu environnement, elements ambientals, fora del marc convencional del quadre. Això el va motivar a activar tot un treball que veurem així, tota una reproducció. I jo sempre pensava aquests dies que d'alguna manera el temps ha canviat i és de veres que, en fi, la gent que ha sigut més gran i que veníem d'una època en què hi havia una carència de museus, carència d'activitat, fins i tot d'informació, eren aquests viatges els que te feien descobrir un estat de la qüestió a altres, evidentment, a altres ciutats i a altres països amb una dinàmica més forta i que quan tornaves venies carregat d'il·lusió, jo també vull assomar-me a aquesta realitat o a aquest fenomen, a aquesta novetat, o jo també vull treballar en això. És com quan te revelen una paraula, un concepte a través d'una paraula. Mesa tenia una característica condicionada perquè ell primer va ser un pintor gran, és a dir, va començar a treballar no de jove, però en canvi tots els seus treballs i totes les seves manifestacions tenen un entusiasme molt juvenil, molt de persona d'espírit obert i molt juvenil. Jo crec que va ser un home d'un espírit jove obert unit al seu espírit lúdic. Com que puguem estar parlant d'aspectes i pot ser un poc més enllà, jo acabaré ja i si a cas Fèlix vol incloure algun concepte, que segurament n'hi ha molts que queden a l'aire, però parlar de l'exposició no és un mapa, però podíem representar la imatge com una història que diríem el cap està en aquesta primera fase, en aquesta primera sala, on hi ha escrits d'ell, unes breus del seu diari, unes reflexions, hi ha una introducció, hi ha un vídeo que ara es posarà en marxa sobre gravacions d'ell encara d'aquests anys, dels anys 80. Després passaríem a una sala on ja s'ha reproduït, d'alguna manera, més que reproduir, s'ha tractat de reconstruir un poc l'ambient del seu taller, l'andana sobretot, veureu unes ampliacions fotogràfiques i una reconstrucció en part, i més una incorporació de peces que hi ha depositades a la casa natalícia allà, a la casa d'Albaida, més d'altres peces de col·lecció i de museus, on d'alguna forma es reprodueix l'ambient del taller, o una part del taller, exactament, l'andana, aquella que fa referència als papers embolicats que ell, quan ve de París, ve entusiasmat amb aquesta idea, sense saber molt bé, molt que trastos. Això, i a continuació, hi ha una xicoteta referència a una cosa que és molt important, me pareix a mi, en un home que, a pesar d'haver mantès una actitud o una realitat dura amb ell, com en tanta altra gent, d'una certa
tolerància, evidentment, però una certa incomprensió cap a l'artista que vol experimentar i que vol canviar l'ordre de les coses, que són els coetanis d'Albaida. Ell comença tenint una relació amb el mestre inqüestionable, que és el Segrelles, que és un home d'una projecció molt important, sobretot en el camp de la il·lustració. A més, heu fet aquí una exposició fa ben poc, molt important. En aquest aspecte de la il·lustració és molt important. Segrelles, José Segrelles va ser un pintor que, evidentment, sobre la gent dels pintors d'Albaida passaven per allà al seu taller. Mesa és un dels que passa també en contacte amb Monjalès, que ja ha estudiat de Belles Arts perquè Mesa és autodidacta, però després té altres obres d'autors en les quals té una relació i que són regals que li fan, com José María de Sucre, del període que està a Barcelona, i que és un període també que a ell li obri molt les connexions de l'art contemporani i les ganes de fer art modern, per entendre's, i després dels joves, als quals obri la seva casa, els joves d'Albaida, joves pintors, com Amorós i com el Nicolau, que participen d'ell. Vull dir que és una persona, o era una persona, amb connexions obertes amb les noves generacions. Era sociable, diríem. No és el cas del maldito estereotip de l'artista amagat, que està en una càpsula d'ostracisme. Seguint en aquest mapa, diríem que després ve un nucli que és, al meu entendre, un dels més sòlids i més consistents fets, que és el tema de les pintures blanques. Es diuen pintures blanques, en realitat són quasi escultures i objectes. Veureu que hi ha des de peces molt elaborades, sempre al voltant on la presència del cos humà, tant de l'home com la dona, com un referent més que mecanicista, orgànic. I hi ha un element, diríem que això és el cor, i per dir-ho així, en el mapa que estem fent, anatòmic de l'espai, això seria el cor i els pulmons de Mesa. I finalment, l'última sala, que és gran, perquè és un període també, ell té moltes maneres de treballar i d'enfocar el seu treball, una sala on, no diria el sexe, però és el sexe, evidentment, però una sensualitat i una sexualitat que és tot l'últim període. L'exposició acaba en una obra que hem incorporat, que hem tingut l'osadia d'incorporar a partir de la relació del treball de Mesa en uns poemes de Baudelaire sobre les flors del mal. Semblava que era una cosa com evident i hem fet una edició de 6 serigrafies amb 6 poemes que podreu veure també. I jo ja m'he estès massa, jo crec que en això ja he dit, no sé si Fèlix voldrà dir alguna cosa.
ver, va. Yo soy vivido. Claro, pasa que hoy en día. De la carpeta que fue de serigrafías. Y así no fa, ell no fa ninguna implicació, només se selecciona. Així la vitrina, que es llama alguns, que estan allí, que són voladores que donen a...